Escola Terapèutica Valldaura. Teràpia, escola molt especialitzada i activitats en plena natura. Ubicada al Berguedà, Barcelona, aquest antic monestir cistercenc del segle XII, de més de 2.500 metres quadrats d'espai útil, ha estat recuperat per Amalgama 7 per tal de dur a terme les activitats d'atenció terapèutica i educativa dels nois i noies residents. Disposa també de serveis de cuina, neteja i bugaderia propis, aules i espais escolars interiors i exteriors, pista poliesportiva, piscina natural, zona de pícnic, etc. L'Escola Terapèutica de Valldaura ofereix teràpia, escola i activitats educatives molt especialitzades adreçades a nois i noies que poden presentar conductes disruptives en l'àmbit familiar, desobediència, violència filioparental, escolar, apatia, baixos rendiments acadèmics, extraescolar, desmotivació, discontinuïtat o altres comportaments de risc, com ara policonsum de drogues, desordres alimentaris, abús de noves tecnologies, o bé que presenten trastorns conductuals i o patologia dual. Serveis que ofereix l'Escola Terapèutica de Valldaura. Cap a una autonomia responsable. Molts dels adolescents i joves que atenem no han consolidat fins ara alguns hàbits bàsics d'autonomia personal. Tenir cura de la pròpia habitació, roba, dutxar-se o rentar-se diàriament les dents pot ser un repte no assolit encara. Tot i que Valldaura disposa de serveis externs de bugaderia i neteja, des del primer dia els residents es responsabilitzen de la seva roba, de parar i d'esperar la taula i de tenir cura dels espais propis i comuns. Una alimentació sana i equilibrada. Valldaura disposa de cuina pròpia, supervisada dietèticament i adaptada a les característiques de cada resident. Intoleràncies, al·lèrgies, dietes específiques. Considerem que una alimentació sana, diversa i equilibrada esdevé una peça clau en el desenvolupament del resident i pot contribuir notablement al seu procés terapèutic. L'escola, un dels nostres trets diferencials. L'escola és un instrument clau en el model terapèutic d'Amalgama 7. Els nostres objectius són que els alumnes facin front a la desmotivació, tornin a encarrilar els estudis i millorin els resultats acadèmics. En aquest sentit, i a partir de les directrius i en conveni amb el Departament d'Ensenyament de la Generalitat de Catalunya, elaborem continguts a mida, atractius i motivadors, que faciliten un aprenentatge més lúdic i participatiu. Els estudiants de Valldaura tenen assignat un tutor acadèmic que atén també, si s'escau, les famílies en tutories trimestrals. Poden cursar estudis obligatoris, ESO, postobligatoris i rebre reforç escolar. Intervenció clínica. Atesos per un equip interdisciplinari. Des del context d'un equip divers, format per psicòlegs clínics, metges, psiquiatres i infermers, cada resident té assignat un tutor clínic que coordina els serveis de consultes individuals, teràpies de grup, interconsultes, tallers psicoeducatius, dinàmiques psicoterapèutiques. Els objectius són que el resident identifiqui i prengui consciència dels seus comportaments disfuncionals, minimitzi les situacions de risc i millori les relacions familiars. Més enllà de les activitats extraescolars. Les activitats que es realitzen a l'Escola Terapèutica de Valldaura s'emmarquen en els àmbits de l'esport, la natura, la cultura, l'educació i el lleure. Així mateix, som pioners en l'adopció i desenvolupament d'algunes d'elles, com és el cas dels tallers de circ social.
La realització d'aquest ampli i divers ventall d'activitats té com a objectius fer front a la desmotivació, afavorir l'aprenentatge de valors, d'habilitats i l'autosuperació. Cap a una inserció sociolaboral. La principal finalitat és desvetllar l'interès per l'aprenentatge d'hàbits, com ara la puntualitat, la constància i el respecte, que poden esdevenir clau a l'hora d'incorporar-se al mercat laboral. A Valldaura es realitzen diverses activitats sociolaborals, com ara jardineria, horticultura. Alhora, Amalgama 7 dona suport a la Fundació Portal, en la seva tasca d'endegar empreses d'inserció laboral. Un suport legal especialitzat. Sovint, els adolescents, joves i les seves famílies es troben en situacions diverses, com ara violència psicològica o física dels fills cap als pares, germans, avis o altres familiars, multes per possessió de substàncies il·legals, consum a la via pública, vandalisme, grafits, citacions judicials, processos de separació i de post-separació dels pares. En aquest sentit, Amalgama 7 ofereix un servei d'orientació, d'assessorament i d'atenció legal. Escola Terapèutica Valldaura. Teràpia, escola molt especialitzada i activitats en plena natura.